La geografia ens importa. La geografia t'importa. La geografia és important. La geografia és important perquè ens permet entendre el paper dels llocs en un context de globalització com el que vivim. Per què els llocs reaccionen de manera diferent davant de fenòmens d'abast global? Per què ens sentim arrelats a un o diversos llocs alhora? Quina és la situació de les dones arreu del món? Què passarà amb la població humana amb el canvi climàtic? Com ocuparem els espais públics en el post-coronavirus? La geografia importa per entendre aquestes qüestions i la complexa relació entre l'espai i les societats humanes. La ciutat i el territori són realitats complexes. És el medi natural, és el medi humà, és passat, present i futur. És complexitat i la geografia té les tècniques, els mètodes i la sensibilitat per entendre aquesta complexitat. Estudiar l'UDG és estudiar al bell mig d'una ciutat propera, interessant i que es mou. A la UDG tenim professors i professores amb un llarg recorregut internacional i alhora amb un gran coneixement del territori. La Universitat de Girona és prou gran com per oferir-te tots els serveis i equipaments que necessitis, però alhora prou petita com per mantenir amb tu una relació personal i directa.